Vale, primer de tot creem la màquina virtual i el procés és normal, cliquem next, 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 però el que tenim que canviar és aquí, per guardar-lo dins de l'USB que toca. Cliquem guardar, creem la màquina virtual i ara la iniciem. Seleccionem el punt IC que vulguem utilitzar. Jo utilitzaré el Windows 7 i iniciem la descàrrega. La càrrega de Windows.